Hola, Joan. Com afronta l'equip aquest partit tan decisiu? Ja estem un dia abans, a nivell mental, suposo que és una de les parts transcendentals, no, del maig. Sí, ja hem parlat, és un partit evidentment important, però com venen sent els de l'últim mes i mig que hem jugat aquí a casa, o sigui, no és un partit, no és un partit diferent als que hem jugat aquí a casa, i aleshores pues, bueno, l'hem d'afrontar de la mateixa manera, sapiguem de la importància, però pensant més amb el nostre joc i amb les coses que hem de fer, que no pas amb la transcendència del partit, que la té, perquè cada vegada estem més a prop del final de temporada, però com ja he dit més d'una vegada, un partit important, però en cap cas un partit vital. Sí, Joan, volia preguntar l'estat d'en Bojan Stojanovski, si ha, doncs, anat agafant ritme d'entrenaments aquesta setmana i com està pel partit de demà. Bueno, estarà en disposició d'ajudar l'equip. El que no sabem és ni com ni quan, no? Perquè sí que és cert que aquesta setmana ha anat entrant i sense complir-te cap sessió sencera, doncs ha anat fent coses, les seves sensacions són bones, però bueno, estem amb la prudència lògica, però sí que estarà disponible i veurem quant temps pues, pot ajudar l'equip. El factor pista ha estat determinant al llarg de la temporada per nosaltres. No sé com veus el fet de jugar divendres, l'importància del públic en el partit de demà, si creus que es respondrà igualment. Bueno, fins fa 6 mesos, 7 mesos era el dia de partit nostre, amb la qual cosa ja amb això no hem tingut mai cap queixa. Nosaltres hem de fer la nostra feina i jo estic tranquil perquè el recolzament, l'ajuda, la feina que depèn del públic, fins a dia d'avui ens ha demostrat que l'està fent, o sigui que això no em té preocupat. L'únic que li demano al públic és que vingui, doncs com ha vingut els últims partits, amb la capacitat de saber que són partits complicats, els que es viuen en aquestes jornades, que són petits en els que s'ha de tindre la capacitat de patir per superar, doncs, aquestes situacions, i bueno, i que ens ajudin a fer-ho plegats per intentar pues acabar al final amb bones sensacions. D'Estudiantes, que creus que és el que s'ha de tenir més en compte per contrarrestar el seu joc? No sé si heu treballat alguna cosa especial. No, especial no, sempre cada equip té les seves peculiaritats, evidentment els hem mirat, n'hi ha matisos del seu joc pues, que intentarem ficar detalls. Bueno, veurem quin partit es dona demà. Ells tenen jugadors importants, jugadors que estan fent una molt bona temporada. Últimament tenen a la línia exterior jugadors que estan amb molt bon rendiment, com Xavi Rabaseda i Aradori, però és un equip amb talent i un equip que, si bé és cert que fora de casa no ha tret els resultats que de local, és un equip que està competint bé. Està competint bé amb un entrenador que coneix la Lliga i que segur que ens posarà les coses complicades. La primera volta va ser un partit amb marcador baixíssim. No sé si consideres que és un partit especial per com es va desenvolupar o preveus que vagi per aquest camí, no? Bueno, la primera volta va ser un partit clau en el transcurs de la competició per ells i per nosaltres. Ells estan en una situació dolenta i a partir d'aquell partit van anar cap amunt i nosaltres al revés. Un partit que va ser cara o creu, que encara recordo que falta 3 segons, nosaltres tenim una situació de safata que la fallem, no? I a partir d'aquí van canviar les dinàmiques d'ambdós equips. Bueno, aquest record és bo tindre'l perquè se'ns va escapar un partit que el teníem a les mans, però demà és una situació diferent, amb jugadors diferents, i bueno, pues, ens juguem els que ens juguem, tant ells, per guanyar en tranquil·litat com nosaltres. Dels inicis de partits, que en les darreres setmanes estan sent, podríem dir, deficients o defectuosos, no sé com ho veus, penses que demà és important donar la volta a això? L'important és acabar bé. Nosaltres hem tingut inicis bons, inicis dolents, hem començat bé i hem perdut, hem començat malament i hem guanyat.
si comencem bé i anem tota l'estona al davant, pues estarem més tranquils, però l'important és acabar bé. Evidentment intentarem començar millor, pues millor que l'últim dia, perquè l'últim dia comencem 7-2. El que passa que després ens deixem anar, no, una mica, però aquí l'important és el final. I per això ens hem de preparar bé per tindre aquesta capacitat, tant de si comencem bé com si comencem malament, el partit ha de ser un partit llarg, apoyats amb la nostra afició, perquè sigui un partit llarg i que al final ens surti cara a nosaltres. Sempre dius que no es, ni es fan comptes, ni es fan càbales, ni es mira altres resultats en general. És veritat que és una jornada que els sis equips que estan per sota juguen entre ells, i no sé si és un avantatge jugar el primer partit, que cal jugar divendres, no? Perquè no són horaris unificats i hi ha un partit cada dia. Nosaltres hem de guanyar. A partir d'aquí dic el mateix que vaig dir l'altre dia, hem de guanyar. No sé quants. Jo tampoc vaig assegurar el tema de 12. Jo tinc aquí un company de feina que no sé si va baixar amb 12 o amb 13 victòries de l'ACB, i en els últims 7 anys vaig veure que tal com estem ara nosaltres s'han salvat tots, o sigui, amb la qual els números serveixen de poc fins que no són matemàtics. Nosaltres el que hem de fer és guanyar. I a partir d'aquí pues, ja mirarem què fan els altres. Evidentment, el cap de setmana serà millor si nosaltres guanyem demà i mirem els altres partits. Ok, gràcies.